són sons relaxants amb un objecte que té moltes possibilitats de sons. Potser alguns de vosaltres, quan el veieu, us porta records, perquè bé, no us dic res més i us passo a ensenyar aquest objecte, d'acord? Doncs, a veure, mireu, l'objecte és aquest d'aquí. Encara no esteu veient res, Sabeu què és? És un dòmino del Zoo de Barcelona, però del Zoo de Barcelona de finals dels anys 80. Amb aquest dòmino vaig jugar jo, va jugar el meu nebot, estan jugant els meus fillols. És superxulo. Doncs bé, us l'ensenyaré una mica. Ja hem obert la tapa. Mireu. La tapa és de plàstic, de metacrilat transparent. Espero no fer massa soroll perquè les fitxes fan sorollet, però intentaré treure-us alguna per anar-vos-les ensenyant. Mireu. Aquest conill és, crec, de quan vam fer el zoo infantil al Zoo de Barcelona, perquè antigament no hi havia zoo infantil. El zoo infantil és una part del zoo que hi havia animals com de granja, cabres, conills, cosetes així, i tu podies entrar i fins i tot tocar els animals i tal. Llavors jo crec que aquest dòmino el van fer poc després de que inauguressin aquesta part del zoo, que és el zoo infantil, i per això aquí hi surt un conill. Aquest és el lo que hi havia al Zoo de Barcelona. Aquí hi trobem una serp.
només hi havia una orca, vull dir, de la seva espècie, estava sola. I se la van endur al zoo de San Francisco. No sé si encara és viva o no, però era un dels reclams del zoo de Barcelona, la orca Ulisses. Aquí tenim una altra fitxa on surt un tocar i una petjada. Vés a saber de quin animal. Però bé, aquests no són tan característics com la orca Ulisses. I aquí l'estrella del zoo de Barcelona durant molts i molts anys. Tachan, floquet de neu, copito de nieve. Floquet de neu el van portar, crec, cap als anys finals dels 50 als 60. I va estar al zoo de Barcelona des que era petit. I malauradament va morir. Però té fills i filles i tenen també esperma congelat. Per si vés a saber, algun dia neix un altre goril·la albí, perquè la peculiaritat que tenia era aquesta, no? Que era, jo crec que era l'únic goril·la albí que hi havia al món. Nosaltres el coneixíem per la mala llet que tenia, perquè quan anaves a veure el zoo el veies en el seu recinte, que tenien un recinte així molt gran pels goril·les, i tu el veies darrere d'un vidre molt gruixut, i moltes vegades, bueno, quasi sempre estava sense fer res, allà assegut, era una mole, era enorme, era un goril·la molt, molt gran, però si se li girava la truita, doncs agafava un tros d'allò i t'ho esclafava contra el vidre i t'espantava, evidentment, perquè quan veies córrer un goril·la d'aquests cap a tu, encara que hi hagi un vidre, t'espantes igual. Aquí li han fet una cara de molt bona persona, bueno, de molt bon goril·la, però
deixar algun comentari i us convido a subscriure-us al meu canal. Soc nova, vull dir, pràcticament fa una setmana que estic pujant vídeos, però m'estan